Soc Javier Pérez Baquer, pintor, artista. Soc de Bolulla i me n'he vengut a les Terres Alcoianes per qüestió de parella. Crec que la meva relació en el món de l'art va començar quan era menut. Jo recorde haver dibuixat sempre. Els dibuixos de mon pare, els quadres de mon pare, que tenia a la paret, ell pintava quan era molt jove i ho tenia tot penjat. El que passa que ma abuela es va fer malalta, ella es va posar a fer pa i ja no va deixar de fer pa. Jo crec que d'ahir naix un poc de dir m'agradaria saber fer això. I em vaig posar a fer un còmic a partir dels 18 anys, que va durar fins que em vaig tindre 45. I en els pisos d'estudiants és l'esplendor del còmic, perquè tot el que ens passava, tot estava en el còmic. Belles Arts per mi va ser com una liberació grandíssima de dir mira si n'hi ha formes de contar les coses. Entens moltes coses que abans no entenies. El meu art jo el definiria com trossets de records i d'objectes als que es dona una segona vida. Pense que si uno no conta el que li ha passat a ell, qui va contar-ho? Els elements que estan presents en la meva obra normalment són fustes. La tela cosida, a voltes una tela cosida en una altra. I últimament estic gastant molt el paper, perquè en els papers m'agrada tirar mà de les llibretes i escriure sobre la història que estic pintant. Jo sempre dic que faig tècnica mixta perquè damunt del que és el collage, la pintura que utilitzo per damunt d'això sol ser acrílics, olis, ceres, vernissos també, perquè a voltes n'hi ha una part del quadre en vernís i una altra quadre sense vernís, perquè dona matisos diferents. L'exposició aquesta es fa en octubre, i octubre, pas que hem estudiat fora, en pisos alquilats d'estudiants, sempre era quan començava el curs. En un espai nou, totalment nou, anar descobrint-lo a poc durant tot un curs, i volia, d'alguna manera, fer-li un homenatge a aquest temps. Com si es veiera que és un pis d'estudiants on hi ha uns xavals ahí sentats que estan mirant la tele i que s'han anat un moment i ara tornaran. I després he volgut posar un punt de tensió, és la veïna de dalt. Escoltaves els tacons que pujaven l'escala o que baixaven. Ostres, la veïna, va dir tola. Estem en el pis d'estudiants, però n'hi ha una veïna que m'agrada. I està allà fent-se un cafè, però no m'atrevisc a sentar-me al costat i preguntar-li com li diuen. Què em separa a mi de la veïna de dalt? La meva porta, la seua, i n'hi ha una història de finestres, de portes. Tot l'espai és un sol quadre. I aquesta història que jo conte està donada en pintura, però també està donada en fotografia, també n'hi ha escrits. Això són coses que formen part de la mateixa història. Vaig exposar en París. Qui, des que jo conec, va vindre a París a veure la meva exposició? Ningú. On l'han vista? En Facebook o en la pàgina web, no? Si a París no van poder vindre i es pot veure, per què no puc penjar-ho tot en un mas abandonat, fotografiar-ho i penjar-ho? A la gent li va agradar també perquè és que són llocs especials. Llavors li va molt bé a una paret de pedra abandonada. Me n'anem, la meva parella i jo, ho pengem, inaugurem els dos i després ho llevem i fa a casa. Però són llocs molt xulos on la pintura queda molt bé i al fi i al cap el que fas és fotografiar-ho i penjar-ho al lloc on podem veure qualsevol exposició. Volia agrair a la Fundació Mútua de Levante que oferisca espais com este perquè la gent puguem exposar i la gent que els agrada la cultura puga visitar-ho i puga veure el que fem. Benvinguts, aneu a entrar en un espai on jo he volgut reflexar el que eren els pisos d'estudiants. Benvinguts a la meva obra, perquè també és una forma de treballar, de pintar, i espero que vos agradi.